buscar aquesta joia, el meu superceller. I aquí el tenim, sí senyor, Finca Garbet 2006. Doncs aquí tenim la joia, el vi més alt de gamma de Castell de Peralada. És una ampolla que porta 8 anys afinant-se. Aquest vi el que necessitarà és decantar-lo. 90% Syrah i un 10% de Cabernet Sauvignon, procedent de la Finca Garbet que li dóna nom, una finca al nord del Cap de Creus, una de les parcel·les més boniques de Catalunya. Fruita madura, però també hi ha centenars de matisos, no acabaríem mai. El vídeo ja el tenim, no? Que ha sigut una excusa perfecta per fotre'ns aquest vinàs. Vinga, som-hi!